La coeducació s'instal·la a les escoles de Cerdanyola per avançar cap a un model inclusiu on no hi hagi cabuda a la discriminació per raó de gènere i que doni eines per desenvolupar unes relacions afectives i sexuals respectuoses i poder prevenir, així, la violència masclista. La presentació del projecte Coeduca Cerdanyola, que s'ha desenvolupat els últims 2 anys a l'Escola Municipal La Sínia i s'ofereix ara a la resta de centres de primària, o l'exposició Com ens mirem, que ha impulsat l'Escola Bellaterra amb la participació de tot l'alumnat, són exemples d'aquesta coeducació a la nostra ciutat. Coeduca Cerdanyola és un projecte integral d'educació feminista impulsat per l'Ajuntament que ha desenvolupat l'associació Enrutat i que, entre d'altres objectius, vol dotar el professorat d'eines de detecció i abordatge d'actituds masclistes o LGTBI-fòbiques. Dèiem, què passa a les aules, com estan distribuïdes les aules, qui ocupa l'espai, qui no l'ocupa, què passa al pati, quins són els esports que s'hi practiquen, no? Què passa amb els passadissos. Tots aquests espais també han estat analitzats en clau de gènere. I finalment hem posat una mirada especial a les diversitats sexuals i de gènere, també perquè entenem que si parlem d'una educació feminista hem d'entendre que la LGTBI-fòbia està considerada també una violència masclista. Per tant, havia d'entrar, té a veure amb el malestar de gènere i per tant té a veure, no? Com amb tota la teoria feminista. Gairebé tot l'alumnat és molt conscient de la desigualtat de gènere que encara ara existeix i això ho verbalitzen molt amb a casa meva encara és la mama de què, l'altre dia em van dir que encara hi ha moltes més infermeres que infermers, o sigui, coses que els han explicat a casa i que elles són conscients i ells, no?, que estan passant. En el cas del professorat, doncs, discurs políticament correcte molt alt i discurs crític també molt alt. Veiem també com tenen integrat aquesta cosa com de que ser nen al final et porta més alegries a la vida que ser nena, d'alguna manera, no? I aquest és un missatge que ha anat calant. Llavors, què és el que nosaltres fem des dels tallers també? Intentar revertir això i emfatitzar els valors socialment considerats femenins. Això vol dir poder parlar de lo important que són les cures, lo important que és que ens cuidin a casa, que ens cuidem entre les amistats, lo important que són els valors com l'empatia, l'escolta activa, la sensibilitat, l'acceptació de la vulnerabilitat també, no? Parlar de que important és que puguem plorar, que puguem transitar la tristesa. El tema de les diversitats sexuals i de gènere les accepten molt bé, però sempre des de l'alteritat, és a dir, des de la distància, no? Amb comentaris com, sí, a mi em sembla molt bé que facin el que vulguin, però no ho poden viure com una cosa prou propera perquè els hi pugui atravessar a ells, no? De dir, bueno, això no va amb mi, però està bé que passi, no? Llavors, que important també poder-los acostar a aquestes realitats, no? I dir, bueno, et pot passar a tu, pot no tenir a veure amb la teva orientació sexual, sinó amb la teva expressió de gènere o amb el que sigui, no? Però sí que ho veuen com una cosa una miqueta aliena, com que no va amb ells, però que està bé que l'altra gent ho faci, no? L'interès ara mateix és poder treballar, doncs, en aquest cas, 3 grans temàtiques: la sexualitat, les cures, l'educació emocional i les diversitats sexuals i de gènere. Llavors la idea és poder treballar aquests 3 grans blocs a partir d'un treball que no només sorgeixi de l'escola, sinó que passi també per casa i que pugui passar fins i tot per una intervenció més comunitària, fer xerrades o tallers des de l'Ajuntament o el que sigui, no? I ara és això, que he fet aquest gest, ens arremanguem, posem en solfa tot allò que volem fer i anar polint totes aquestes coses que moltes, la Maria ens ha tirat flors, nosaltres mateixos també ens tirem, però que encara ens falten per fer. Tenim molta feina a fer, proporcionar moltes eines al nostre alumnat i a les nostres famílies perquè siguin allò que nosaltres pensem que ha de ser aquesta societat més igualitària, més feminista, podríem dir. Hem apostat ara per ara, en els propers 2 anys, en fer tota aquesta part de primària, però el desig polític que hi ha, a més cert i molt directe, és d'acabar poder agafant absolutament totes les etapes perquè hi creiem en l'educació com a base principal de tot.
Mentre la Sínia participava al Coeduca, una altra escola de la ciutat impulsava una activitat a totes les seves aules, l'exposició Com ens mirem, de l'Escola Bellaterra, amb la voluntat d'introduir la mirada de gènere lliure de prejudicis i limitacions. Aquest projecte sorgeix de la necessitat de posar en el centre de la vida de l'escola, de l'organització del nostre centre, les cures, el benestar i el respecte cap a totes les persones de la nostra comunitat. Per fer-ho, ho fem des d'aquesta nova mirada que té a veure amb la coeducació i la perspectiva de gènere. Els infants d'educació infantil, òbviament, han començat a treballar a partir de les seves pròpies identitats i s'han estat fixant en com són, com es senten, coses que els agraden i no els agraden, però sempre des d'un punt de vista de la pròpia mirada, no? Sense anar massa més enllà. Mica en mica anàvem pujant de nivell i anaven entrant en joc com ens veuen les altres persones, com ens relacionem amb els altres, com ens mirem unes a les altres, i el tema de les relacions, que sovint, massa sovint, estan dirigides pels estereotips de gènere, i ens n'hem anat adonant que petits conflictes que hi havia a l'escola o petites actituds o gustos determinats estaven totalment influïts per els estereotips de gènere que estan molt presents en el nostre dia a dia. Més endavant també s'ha treballat en altres aules la perspectiva històrica, dones que han canviat el món i que moltes vegades han estat figures ocultes que han estat silenciades, no les coneixíem ningú, perquè en diferents països o en diferents moments històrics s'ha considerat que el paper de la dona no era important, malgrat que sí que ho era. Al segon estudi volíem veure quines dones es relacionaven amb el gènere masculí, el femení o quines ens semblaven mixtes. Alguns resultats són: al camp de futbol el relacionem amb el gènere masculí, el camp de bàsquet és ocupat per nois i noies i les portes el relacionem amb el gènere femení. Al tercer estudi volíem veure quins eren els 3 espais més desitjats per nois. Els resultats són el camp de futbol, el camp de bàsquet i els arbres petits. I els 3 espais més desitjats per noies són les portes, el camp de bàsquet i els tubs. Ens vam donar compte que potser això passa segons la pressió social. Per exemple, si la pressió social diu que un noi ha de ser esportista, va al camp de futbol, i si una noia ha de ser dèbil, va a les portes. Al llarg del temps ens hem donat compte que al pati hi ha unes normes. Aquestes normes els hem dit normes fantasma. Aquestes normes poden fer que una situació sigui injusta o que doni igualtat d'oportunitats per tothom. Per exemple, la norma de la majoria pot fer que la minoria no hi pugui estar a l'espai que desitja. Va començar quan vam veure que el pati era un lloc molt especial, però que hi havia conflictes. Per això vam veure que no tots els llocs eren acollidors. I vam fer apunts dels jocs del pati i vam veure que 2 només eren plens de nens. Vam fer la maqueta per trucar a l'Ajuntament de Cerdanyola i a veure si alguna cosa podien fer. Bé, aquí a l'escola ja estem molt acostumades a treballar així, no? I els projectes es construïm entre totes. La mirada de tothom compta i l'opinió de tothom compta a les aules. Aleshores, el fet que haguem partit d'una cosa superpropera en la majoria dels casos, com és el qui soc o quina identitat tinc jo, o com em relaciono amb les altres persones, per exemple, les persones que han estat treballant als projectes de pati, al final el que han fet és analitzar una miqueta el que passava cada dia a les estones d'esbarjo al pati. O sigui, partim d'una cosa que els és propera, o bé perquè ha sortit un conflicte, o bé perquè fem alguna pregunta, o bé perquè ho provoquem les mestres portant algun material o algun article que ens faci reflexionar. Però sobretot és tenir en compte la mirada i l'opinió de tothom. Nois i noies, ens n'hem adonat
que treballar la coeducació és molt important, siguis de gènere femení o masculí o el que sigui, perquè el que poses al centre és el benestar de totes les persones. Vam voler representar el risc amb aquestes boles que representa el risc de les persones, que òbviament si volguéssim que no caiguessin, doncs les agafaríem per baix o no les agafaríem pel globo. Però nosaltres, clar, això és una representació, però nosaltres ho volem fer com si fos la vida real. I clar, per exemple, si estigués un semàfor en vermell, doncs vosaltres us heu de parar en canvi de continuar. Així, per exemple, aquestes boles de foc no són gens importants, però si fossin les vostres vides, això sí que són importants. Per tant, que heu de tenir seny, pensar en la resta i en tu també. I ens vam adonar que aquest conte era un estereotip. Un estereotip són els pensaments de la gent sobre què ha de fer un noi o una noia. Després vam llegir aquest conte i vam veure que no es cuidaven entre ells. I cuidar era cuidar, ajudar i respectar. Deixar que la persona sigui lliure. Volem un món que els homes i les dones tinguin els mateixos drets i les mateixes oportunitats. El nostre objectiu és que aquesta mirada de gènere ha entrat a l'escola i s'hi quedi, i que a partir d'ara pugui estar present d'una manera molt més conscient per part de tota la comunitat educativa, infants, docents i famílies, en el nostre fer, en el nostre dia a dia, en la nostra manera d'abordar les situacions d'aula, d'aprenentatge, de conflicte, de joc, al final de descoberta i de creixement.